Els gats transmeten una malaltia parasitària anomenada toxoplasmosi, que resulta especialment crítica en persones immunodeprimides i en dones embarassades. Lea Gouverneur està embarassada de 5 setmanes i té un gat. Per recomanació del seu ginecòleg, visita el veterinari perquè li aclareixi què ha de fer. Pues, en primer lloc, felicitats per l'embaràs. La toxoplasmosi és una malaltia poc greu amb la majoria de persones, però si t'infectes durant els primers mesos de gestació, el teu nen o nena podria tenir malformacions o podries tenir un avortament o així. Però de totes les formes que un humà es pot contagiar de toxoplasmosis, la menys probable i realment altament improbable és pel contacte directe amb el teu gat. El meu gat. Exacte. Un gat pot transmetre la toxoplasmosis si s'infecta primer de toxoplasmosi. I perquè un gat s'infecti de toxoplasmosi ha de ser un gat que mengi carn crua, per exemple, o que sigui un gat caçador, que es mengi ratolins o que es mengi ocellets. O sigui que si el teu gat viu a dins de casa i li dones de menjar pinso i llauna, el teu gat ja té un risc zero de ser un portador de toxoplasmosi. Ara bé, imaginem-nos que és un gat que sí, que es pot infectar de toxoplasmosi perquè és un gat caçador, és un gat que surt. Llavors, si un gat s'infecta de toxoplasmosi, no es posa malalt, però durant uns dies en concret, durant un període de 10 o 15 dies, en les femtes, en les caques, pot treure les formes que poden contaminar l'ambient o que poden contaminar altres animals. En l'hipotètic cas que el teu gat en algun moment de la seva vida alliberi aquestes formes, el contagi directe és poc probable, perquè tu no toques les caques amb les mans. No. A banda de les caques, les diferents formes del paràsit es poden trobar en la carn crua o poc cuinada, en les verdures fresques no rentades adequadament, en la llet crua de cabra o en l'aigua, especialment en països subdesenvolupats. I, en general, a la terra o la sorra de les zones on visquin gats, per la qual cosa és convenient fer servir guants en les feines d'horticultura i jardineria. Toxoplasma gondii és un protozou paràsit amb una forma lleument arquejada. De fet, la paraula grega toxikos s'utilitzava per designar tot allò relatiu a l'arc i les fletxes. El protozou és capaç d'infectar pràcticament qualsevol animal de sang calenta. Neda lliurement per la sang o el líquid intracel·lular dels hostes i està especialitzat a penetrar a l'interior de les cèl·lules, on es reprodueix asexualment fins que les fa esclatar.